És el moment de l'Òscar Arjonilla. Què tal? Òscar Arjonilla, bona tarda, com estàs? Quasi se't cau el Bones guió. Òscars i moltes tardes. Bones Òscars. Mira, començo jo amb la Comences meva... tu, Sí. Bona Endavant. tarda, estimats oients de Gent de Carrer. El primer de tot, us vull fer un anunci important. Importantíssim. A veure. A partir d'aquesta setmana ja estan disponibles les meves seccions a YouTube i TikTok. Havia de fer la publi perquè si no em quedava tranquil. Senceres a YouTube, Senceres a YouTube. trossejades a TikTok, eh? De fet, estan també al YouTube Shorts, però allà pràcticament que no ho veu ningú, però és igual. En fi, gent d'Òscar a YouTube, Òscar Arjonilla a TikTok, doneu-li like i feu-li cas a aquesta senyora tan simpàtica. Pégale una suscribida al canal y anda a contarle a tus amigas y amigos. Punto. Molt bé. Ara sí, I començo punt. la secció. Sí, perfecte. Avui us porto a un personatge que és una mena de 2x1. Una dona que va ser una actriu durant uns quants anys i després, quan es va cansar, va decidir convertir-se en ni més ni menys que una princesa. Però no en una pel·li ni res, o sigui, literalment va convertir-se en una princesa. Així que poseu-vos el cinturó perquè avui coneixerem a una llegenda de Hollywood i al mateix temps a la dona que ha fet que Mònaco sigui un dels països més rics del món. Senyores i senyors, amb tots vosaltres, Grace Kelly. Som el 12 de novembre del 1929, a Filadèlfia, Pensilvània. En aquesta ciutat, famosa per la marca de formatge crema i per ser el lloc on estan les famoses escales de Rocky, que per això és la musiqueta, el Jack i la Margaret acaben de tenir una filla a qui anomenaran Grace Patricia Mahler Kelly. Grace Kelly per a tota la humanitat, Patri pels amics. Sí, com sigui, resulta que la família Kelly ja era coneguda a la ciutat i és que el pare havia sigut un atleta famós que havia aconseguit ni més ni menys que 2 medalles olímpiques. Seu pare era Déu-n'hi-do, Rocky? Eh? Seu pare era Rocky? No era Rocky, però vivia a la mateixa ciutat que Rocky. Quasi iguals. Quasi. Així, això i que tenia una empresa de construcció tipus Núñez i Navarro van fer que la petita Grace doncs, no li faltés de res quan era petita. Ja des del començament va dedicar-se al ballet, cosa que ens transformaria en la seva primera vocació. I també va dedicar-se a llegir obres de teatre. Obres de teatre, la majoria escrites pel seu tiet George, que, mira tu per on, havia guanyat un premi Pulitzer. O sigui, miris on miris, eren tot eminències allà. Sí, tot eminències. O sigui, era una gran família, però no de tamany, sinó de prestigi. O sigui, tu neixes allà i és com, mira, no tens cap tipus de pressió, d'acord? Vull dir, el teu tiet, Pulitzer, el teu pare, que sé, medalles olímpiques. Vull dir, miris on miris, la cosa, clar. Clar, Va ser difícil. filla d'un atleta olímpic i neboda d'un dramaturg que va guanyar el Pulitzer. Si aquesta nena no va triomfar abans, va ser perquè no va voler. De mica en mica, la nostra amiga va decidir que triomfaria millor sobre els escenaris, ja fos com una ballarina o com a actriu. Finalment va decidir dedicar-se al teatre, segurament influïda pel seu tiet George. I també per un altre tiet que, toca't els nassos, era actor de vodevil, teatre i cinema. Aquesta família ho tenia tot. Mare de Déu. Així va decidir apuntar-se a l'Escola d'Art Dramàtic de Nova York. Va presentar la sol·licitud fora de termini, però clar, com era neboda d'un dels dramators més importants del país, li van deixar entrar igualment. El que fa tenir enxufe. Aquí és on va néixer el concepte Nepo Baby, potser, no? Sí, Vull dir aquí, aquí, en aquest mateix moment. Mentre estudiava a l'Escola d'Art Dramàtic, va començar a treballar com a model per un munt d'anuncis, productes de neteja, roba interior i, sobretot, cigarretes. Va arribar a sortir a un cartell gegant a Nova York promocionant uns de la marca All Gold, que era molt famós als anys 50. De tota manera, el seu primer salt al teatre va ser de la mà de, no us ho podreu creure, el seu tiet George, un altre cop. No ho hagués dit mai, eh? No, és que era molt difícil d'endevinar. Igualment, després d'allò, ja va poder anar ella soleta pel món. De mica en mica va començar a destacar-se als millors escenaris de Broadway i també a sortir a la tele, que aleshores donava les seves primeres passes. Igualment, el seu primer paper important al cinema va ser a High Noon, que a Espanya va tenir la inexactíssima però requete èpica traducció de Solo ante el peligro. En català suposo que seria Sol davant del perill, que francament no sona tan bé, no sé. La cosa és que aquesta pel·li va ser un exitàs, i tot i que ella no era la protagonista, sí que li va donar un cert renom. Però, sobretot, Solo ante el peligro va aconseguir que ser director es fixés en ella.
John Ford, germà del Henry Ford, el dels cotxes, pare del Roquefort, el dels formatges, i cosí germà del Harrison Ford, el millor actor de tots els temps, és sinònim de pel·lis de l'Oest. Abans de tot, us he de demanar perdó perquè aquesta cançó és de El bueno, el feo y el malo, que és una pel·li que va dirigir un altre senyor que es deia Sergio Leone. Però és que la cançó és massa èpica i l'havia de posar. Jo t'ho perdono. És que les pel·lis del John Ford estan ben muntades i tot, però de música perden una mica. Ja, bueno, doncs una mica d'aquí, una mica d'allà. Sí, el que sigui. El cas és que el John Ford era, als anys 50, un dels directors més famosos del món i era conegut per fer moltes pel·lis de l'Oest. El cas és que el paio es va fixar en la nostra amiga i li va dir qui vol fer de la Grace Kelly. Un altre rol, un altre joc de rol. Vinga, un altre joc de rol. Sí, vinga, vols sortir a la meva pel·li? Si és de l'Oest no vull, són pel·lis molt avorrides i lentes. A més, són racistes, li fan bullying als indis. No, però aquesta serà diferent, la rodarem al Congo i només ens ficarem amb els africans. Ah, llavors d'acord, vinga va. Ha sigut creïble com a Grace Kelly? Sí, ha sigut. És la viva imatge de la Grace Kelly. Si tanques els ulls i... No notes la diferència. I et mareges molt, potser? Bé, és igual. Sí. A veure, sé que el so de la musiqueta no és el millor, però... No, t'has de dir que no, Però, a veure, la pel·li és de l'any 53 i, mira, es fa el que es pot. Si jo us expliqué la història que té aquesta obra cinematogràfica, fliparíeu. Mireu, la pel·li Mogambo va tenir un èxit als Estats Units i la nostra amiga Grace va guanyar el Globus d'Or i va ser nominada a l'Oscar. Però això no és el que ens importa ara mateix. Resulta que quan la pel·lícula va arribar aquí a Espanya la van haver de revisar, entre cometes. No serien els anys 50 una època aquí a Espanya on el tema de la llibertat d'expressió, la llibertat artística, no estaven de moda. Ja em sonava, ja. Clar, la cosa és que la pel·li narrava el que avui en dia coneixem com un triangle amorós. La Grace estava casada amb un senyor que es deia Donald Sinden, però s'enamorava del Clark Gable, el que sortia a Allò que el vent s'endugué. Una història, doncs, més o menys normal. Allò que el vent s'endugué. Sí, lo que el viento se llevó, però allò que el vent s'endugué. Jo defenso la llengua catalana. Molt bé. Doncs bé, els censors franquistes no van tenir la mateixa opinió. Pensaven que era una història immoral. Així que van decidir que canviarien els diàlegs perquè, en comptes de parella, la Grace i el Donald fossin germans. Així no hi hauria infidelitat. Eren uns germans que s'estimaven molt, es feien petons i dormien al mateix llit. No hi ha adulteri, només incest. Em sembla, Albert, que aquesta ocasió ho necessita i saps perfectament del que estic parlant. Senyores i senyors, després d'una absència de 3 programes consecutius, torna l'únic i inimitable Efecte Pertorbador. Es prendran mesures. Es prendran mesures... Es prendran mesures contra aquest efecte del dimoni que, bueno, cada Quin? vegada... Que Albert, sisplau. Em treu la son. Això. És que m'encanta. La gent ha canviat d'emissora ja. És que m'encanta. No ha canviat d'emissora. I la gent ja ha canviat d'emissora. No canvia d'emissora. I s'ha de cuidar els oients, Òscar Arjonilla. S'ha de cuidar els oients. Després de protagonitzar Mogambo, la nostra amiga Grace s'havia transformat en una actriu consagrada. Ara ja formava part de l'Star System de Hollywood. Va ser en aquell moment, a mitjans dels anys 50, quan va conèixer a un dels millors directors de cinema de tots els temps i alhora un dels que pitjor tractava els actors. Estic parlant, per suposat, del senyor Alfred Hitchcock. Em sembla que un dels primers programes que vaig fer aquí a Ràdio Sant Boi va ser sobre aquest senyor. Va coincidir amb el dia després de la Gran Apagada, que de fet jo havia de venir el dia de la Gran Apagada i no vaig poder venir. Tu havies de venir un dilluns? Sí, em sembla que sí, no sé per què. És que de vegades em canviàveu les dates. Bueno, i de fet encara ho feu de vegades. Bueno, però perquè així t'acostumis a que la vida, Òscar, són obstacles. Clar, no hi ha horaris fixos. La vida són obstacles, no és una cosa, saps, plana i tranquil·la. En fi, l'Alfred Hitchcock era el director del moment. Encara li quedaven anys per rodar Psicosis, però era l'home amb qui tots els actors volien treballar, perquè treballar amb Hitchcock significava consagrar-te. I la Grace, doncs, no s'ho va pensar 2 vegades. La primera pel·li que van fer junts va ser Crim Perfecte, que és la pel·li preferida del Carles Porta, i que en anglès es diu Dial M for Murder, o sigui, marca A per assassinat. Un altre cop lluint als traductors. Home, Crim Perfecte, Marina, es queda justet. A veure, com ho dius?
Sí, es queda justet, sí, la veritat que sí. Ara ho hem escoltat. Es queda justet, o sigui, podent dir marca A per assassinat, vas i poses crim perfecte. Sí. Ai, no sé. Bueno. La pel·li va ser un èxitàs i, segons diu la Wikipedia, la Grace va quedar encantada amb la manera de dirigir del Hitchcock. Coneixent l'Alfred, jo no em fio, però si ho diu la Wikipedia, ha de ser veritat. Amb l'Al gravaria 2 pel·lícules més. La finestra indiscreta, que parla d'un senyor que xafardella mirant el que fan els seus veïns, una mica com el meu gat quan s'aixeca a la migdiada, i també Atrapa un lladre. Aquesta última és molt important per la nostra història, perquè la van gravar a Mònaco, que tu em diràs, i què? Què té de veure? Ja ho veureu. Estic una mica fora de lloc amb Bad Bunny en la teva secció. No em reconec a mi mateix. O sigui, no em reconec a mi mateix. No tenia opció perquè, doncs, Mònaco, però... Et sents brut, fins i tot? Et sents... Fora de mi! És que em sento... Ah, Sí. Posa la sintonia, Albert, sisplau. Vale. Ja estàs més tranquil? Sí, és que... Ai! Com pot sonar una cançó a la secció de l'Òscar Arjonilla que sigui de després del 1925? Si és una falta de respecte 1925, a la música. 85, que t'hi diria. Sí? 85 et val? Bueno, Sí, 85, 86, per allà. a partir d'allà tot cap a baix, Exacte. No, la música va morir el dia que es va morir Freddie Mercury. Bé, és igual. Bueno, Resulta és una altra secció, això. Resulta que mentre gravava la peli va conèixer el príncep Ranier III de Mònaco, que ja veus tu quin nom, Ranier. El príncep aquest es va quedar perdudament enamorat de la nostra amiga i va decidir convidar-la als jardins del palau. Lo típic, tens una cita i l'has de portar a algun lloc. Què la porto avui? A la Tagliatella? A la Tagliatella. O als jardins de Palau de... Claro, alguns les conviden al cinema, altres als jardins del Palau Reial de Mònaco i d'altres, com un servidor, doncs no tenen a ningú a qui invitar. Bueno, En poc temps. Òscar, no Ja defallim. arribarà. Gent de carrer pot ser una plataforma? En poc temps, el Ranier i la Grace ja Segueix eren parlant, parella. Segueixo parlant, aquí no hi ha... El príncep, fins Marina, i tot, apunta't aquesta, va viatjar fins als Estats Units per demanar permís als pares de la Grace per casar-se amb la nostra protagonista. Tot un cavaller, el senyor, semblava de la reialesa. Així, arribem al 4 de juliol del 1956. La nostra amiga Grace, la seva família, les dames d'honor i un gos canitx, perquè es va apuntar Un quadre. es va apuntar a la festa, van embarcar en el transatlàntic Constitution de camí a Mònaco. Mentre veia la multitud que s'acomiadava d'ella des del port, la Grace va saber que la seva vida mai tornaria a ser la mateixa. Marxava en un viatge ja que no tenia tornada, No, o sigui, el vaixell no es va enfonsar, és que anava a posar la música de Titanic, però donava una imatge Clar, que no és, dolenta. que no és. No, però, o sigui, van arribar a Mònaco, però ja es va quedar a viure allà. Clar, malauradament, ser princesa de Mònaco va suposar renunciar a la seva carrera d'actriu. Clar, quan ets princesa no ets res més, ets princesa. Clar, i tu Que li imagina't preguntin a alguna que... Clar, tu imagina't a la Letícia. Bueno, la Letícia ara és reina, clar. Bueno, és igual. La gent del Principat no podia suportar la idea de que la seva princesa fos alhora una estrella de cinema. Una mica masclista, tot s'ha de dir. Mònaco era aleshores, i una mica encara avui dia, una espècie de casino gegant. Gent de França, Itàlia, Suïssa i un munt de llocs més anava allà a deixar-se els calés, emborratxar-se i poc més. Igualment, des del moment en què va arribar la Grace, tot això va canviar. Tenir una estrella de cinema com a princesa va atraure a milers de turistes i a gent que simplement volia viure en aquell petit país. Igualment, la vida de la princesa de Mònaco no va ser un conte de fades. Senyores i senyors, us presento a la cunyada. La princesa Antonieta de Mònaco era la germana del Ranier aquell. Resulta que aquesta senyora tenia la idea d'aconseguir que el seu germà es quedés solter tota la vida. Li va desinstal·lar el Tinder, li va prohibir trepitjar a Sabadell, que encara està obert, i li va dir al Carlos Sobera que no li deixés participar al First Dates. Està entrant molt Guaca Sabadell a les seccions. Sí. M'hauré inventat un soroll de Tens Guaca una certa Sabadell. obsessió amb Guaca Sabadell. Bé, és que va ser un capítol de la meva vida, mira.
Que no vaig anar tant, eh? Però tu vas a algú Un cop a per Sabadell setmana. i no posen cançons del 1911, Òscar. No. Jo no sé com tu sobrevius en aquell ambient. Vaig posar moltes queixes sobre això. És que, clar, de sobte arribes i Quevedo, què? Què No, fas? no, és que... Però Què a fas, veure, Òscar? Quevedo, el nou, no l'antic. posa't al meu lloc. On vaig? Hi ha alguna disco que posin cançons dels 60? Bueno, Alguna hi haurà. Alguna hi haurà, però saps quina Alguna és la hi haurà. mitjana d'edat? Bueno. Ho deixo allà. Ho bueno deixo Òscar, allà. l'alegria i passar-s'ho bé no té edat, eh? És el, No. és el No té sacrifici edat, que has de fer quan t'agrada música de gent que estava viva als anys 60. Està, Òscar, vull dir... Ai, us esteu ficant amb mi avui, eh? No. A veure, resulta que l'Antonieta volia que el seu fill fos rei i per aconseguir-ho havia d'evitar a tota costa que el seu germà doncs, tingués fills. Però, és clar, aquí és on entra la Grace. Va ser qüestió de temps que la parella tingués una criatura i això va fotre moltíssim a l'Antonieta. Llavors, què va passar? Doncs el que havia de passar, malos rotllos. Que si mirar-la malament, que si discutia amb ella, que si intenta enverinar els fills, lo dels fills ho he afegit jo, lo típic. Al final, les tensions van ser tan fortes que 6 anys després de la boda, la pròpia Grace va ser qui va fotre fora a la cunyada. Una història digna de Joc de Trons. Els següents anys, la Grace els va passar amb relativa tranquil·litat. Va col·laborar molt amb la Creu Roja Monegasca i fins i tot va organitzar una gran gala benèfica anual per ajudar els hospitals del seu país. Malauradament, la seva vida va acabar de cop i volta un 13 de setembre del 1982. Aquell dia va decidir tornar al palau conduint ella sola, rebutjant l'ajuda del xòfer. Mentre anava per una de les carreteres que pugen pel munt Àngel, a Monte Carlo, es va sortir d'una corba i va volcar el cotxe. Això em sona d'una altra reina. Eh? D'una altra princesa. Una altra princesa. Morir... Hòstia, ara ho he pillat. Merda. Em faig responsable jo No crec que les casualitats. del que es digui en aquest programa a partir d'ara, eh? Moriria el dia següent Estic veient a un per hospital que, mira tu per on, es deia igual que ella mateixa, Centre Hospitalari Princesa Grace, i que encara existeix. Tenia 52 anys. Al cotxe també anava amb ella la seva filla. Anys després, alguns amants de les teories conspiratives, d'aquests del gorro de paper de plata, van dir que qui conduïa i va provocar l'accident va ser aquesta última, malgrat que només tenia 17 anys. A l'enterrament van assistir representants de totes les cases reials del món i els presidents d'alguns països. Actualment està a la Catedral de Mònaco, on descansa al costat del Ranier, que va morir el 2005 i que mai es va tornar a casar ni es va recuperar l'amor de la Grace. Grace Kelly, la seva altesa sereníssima Grace de Mònaco. Va ser una de les actrius més importants de Hollywood, però després de només 11 pel·lícules, mentre era al cim de la seva fama, ho va deixar tot enrere perquè o bé estava enamorada o bé es va avorrir de Hollywood. Només 11 pel·lícules que li van valdre una nominació i una victòria als Oscars, com a millor actriu per L'angúnia de viure. Grace Kelly va quedar per sempre en la cultura pop, des de dibuixos fets per l'Andy Warhol fins a un biopic protagonitzat per la Nicole Kidman. Una vida extraordinària per a una persona extraordinària que va quedar immortalitzada per aquesta cançó que li van dedicar. Amb tots vosaltres, Grace Kelly, de Mika. Doncs queda clar, Òscar Rajonia, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Déu-n'hi-do quin personatge has portat també, eh? Sí, Vull dir, aquí hi ha de tots colors. De tots colors, mira, la setmana que ve no sé a qui portaré, però serà diferent. Sí, ja Sí, tu la acabaràs setmana inventant. passada va ser un escalador, avui la Grace Kelly i les... Vés a saber. Vés a saber.